El Musafes deixa enrere una setmana marcada pels actes religiosos. Divendres tenia lloc el dinar en honor a la Divina Aurora, festa protagonitzada pels clavaris. Durant el matí tenia lloc la recollida dels joves i després al temple parroquial es celebrava la missa en honor a la Mare de Déu. Tot seguit eixien en cercavila per recórrer els principals carrers del poble i passant, entre altres punts, pel parc central. L'ambient de festa es podia respirar a la localitat gràcies a aquesta colla de joves que celebrava d'aquesta manera el seu dia gran. Avui és el nostre dia, és en honor a la Divina Aurora. I, per tant, des de bon dematí ens arrepleguen, després anem a la missa en el seu honor, fem la mascletà, l'organitzem nosaltres i, per últim, tenim per a nit la processó i la festa. I el poble, la veritat, ens ha ajudat molt, ja han col·laborat molt. Cançons, balls i, com no, agraïments a la banda, la Lira Musafense, que els acompanya durant el recorregut. Després, la pirotècnia Germans Cavaller s'encarregava de disparar la mascleta. Una mascleta tradicional en tocs moderns, sempre destacant un poquet en el principi els fums, que han sigut, i el digital, que ha sigut el colofó per a la mascleta. Molt bé. Perfecte, s'ha cremat tot bé, no hi ha hagut ni problema, tots contents. I al dia següent, dissabte, la població celebrava el dia gran de les festes patronals, la festa en honor a la Santíssima Creu, patrona del Musafes. El poble sencer eixia al carrer per gaudir de la desfilada processional, que estava encapçalada pels balls tradicionals. Sí, en València, un poc a imitació dels gegants de la processó del Corpus de València, també que eren els que obrien la processó del Corpus en València i que encara obrin, efectivament, i en aquest cas, un poc agarrant-hi el testimoni de la processó de València, també els gegants obrin la processó així. Després el grup de danses farà dos balls, com la processó de l'altre dia, el dia 13, anirà al ball de Betes de Sueca. Després, l'altre ball que farà el grup de danses és el ball del bolero de Benimodo. L'altre dia farem el bolero pla de la Llosa de Ranes i de Xàtiva i avui farem el bolero de Benimodo. També, al igual que el bolero pla, és un bolero que en realitat es toca amb rondalla. La Falla la Torre també participa junt als danseris del tramusser dels balls processionals. Portem el colomet, que això no ballen, però van els xiquets en el colomet, ja portem els oficis, els arquets, la magrana i els cabuts. Estan entre els 3 anyets i els 5 anyets, els 8 i els 10, i els més majorets estan 13, 14, 15, que és la magrana, i els cabuts ja són més majorets, 25, 30 anys. La de la Santíssima Creu representa la processó més multitudinària de les festes. De la mateixa participen totes les entitats festives i les diferents confraries, com ara la de la Mare de Déu dels Desemparats, que també trau la imatge en processó. També, i com no, la de la Santíssima Creu. Les falles del poble, els xiquets i xiquetes de primera comunió i una àmplia representació de la societat del Musafes acompanya la patrona en aquest dia. Els clavaris i clavarieses tornen a eixir en processó en aquesta nit, així com les dames i la reina de les festes del Musafes. La corporació és qui tanca la desfilada amb la banda de música La Lira Musafense.